El Seminari de Govern de Sagunt conclou amb un nou plan per consolidar la recuperació econòmica i els drets socials a la comunitat. El president de la Generalitat, Ximo Puig, i la vicepresidenta Mònica Oltra, acompanyats per tots els membres del Consell, han presentat les mesures per al proper semestre. Puig ha destacat que el seminari vol ser un espai d'estabilitat, honradesa i diàleg conjunt amb el poble valencià. Són fites per intentar situar la nostra comunitat en una societat socialment avançada, en una societat culta, en una societat feliç, en una societat integrada, cohesionada. Això és un objectiu, evidentment, que té el seu recorregut. Però nosaltres hem constatat en aquest seminari que l'espai que se protagonitza, que s'intenta protagonitzar junt al poble valencià, de reparació de drets, de reconstrucció social i econòmica del país i de renaixement, està en marxa. Al seminari també s'han avaluat els objectius fixats el passat estiu a Torrevieja. Oltra ha destacat que s'han acomplit el 63% dels objectius fixats. El grau de compliment de Torrevieja se situa de la següent manera. Dels 49 objectius hi ha assolits 31 i en execució o en fase final d'execució 18, el qual suposa un 63% d'objectius assolits i un 37% d'objectius bé en execució o en fase final d'execució. Algunes de les noves mesures són la reestructuració de la Fundació Comunitat Valenciana Regió Europea i del Consell Valencià d'Assumptes Europeus per part de la presidència, que vol ampliar la participació de la societat civil. En matèria de sanitat es redactarà un pla de prevenció de suïcidis i la Conselleria d'Habitatge posarà en marxa el Pla Renata per a la rehabilitació interior de vivendes.